Nosaltres tenim dret a saber o no si patirem una malaltia i aquest és un dret que nosaltres hem de poder exercir perquè no és el mateix afrontar doncs, que tenim 3 anys per endavant la nostra vida que tenir-ne 50. I el plantejament que nosaltres ens fem sobre les futures experiències vitals que tindrem i la nostra relació amb l'entorn serà absolutament diferent en una situació que no pas en una altra. The thing you have to understand within biomedical research is the progress is very, very rapid. And even 3 months, 6 months can make a dramatic difference in terms of is there a possibility to cure someone or not. So a disease that maybe was not curable 3 months ago might suddenly have a treatment. So I believe people have a right to know what's wrong with them. La meva opinió és que almenys hauríem de tenir la possibilitat de triar si volem saber-ho o no. Si podem tenir una malaltia molt greu, com per exemple una malaltia de Huntington, la malaltia de Huntington és una malaltia neurodegenerativa que debuta cap als 40 anys i que té una esperança de vida en el moment del debut de més enllà de 10 anys, aproximadament. Això, evidentment, pot condicionar tremendament la nostra vida. Podem decidir, per exemple, doncs, no casar-nos, no tenir fills, perquè no volem deixar orfes, en fi, que pot tenir una gran influència en les decisions que nosaltres prenguem. Per tant, crec que en aquestes circumstàncies, si no hi ha curació, almenys hem de tenir la possibilitat de decidir que no volem saber perquè no condicioni la nostra vida. It is very important that there is a legal framework that protects the genetic information of every individual who is analyzed. Whether this individual is sick or not is not really the point. The point is that the information is held by someone who takes the responsibility for it and is not passed on to institutions that might benefit from knowing what this information actually holds. Si realment anem cap a una única Europa, la legislació comuna hi ha de ser, el que passa que aquesta llei comuna doncs el que ha de fer ser és molt respectuosa amb totes les diferències, amb la diversitat que existeix des del punt de vista doncs, religiós, cultural, etc. No? Perquè doncs, les coses poden ser i són molt diferents en un país i fins i tot dintre d'un mateix país dins d'Europa. El món a l'actualitat és molt petit i Europa encara més. Per tant, cada país té la seva legislació que és diferent i això provoca moltes vegades que es produeixin fluxos de persones que van allà on la legislació és més favorable pel seu cas. Tenir una única legislació evitaria aquesta mena de turisme que es produeix per anar triant aquella situació que és més favorable i facilitaria les coses. El que passa és que jo tinc la impressió de que això és molt difícil. En fi, conciliar les diferents sensibilitats dels diferents pobles europeus sembla que serà bastant difícil i n'hi ha exemples ja que no ha passat a succeir.